Jo penso que el més important és que cada un sigui en consciència això que vol ser i que sigui conseqüent amb això que ha optat. El problema que hi ha en Espanya és que no es vol escoltar. No es vol escoltar els problemes autèntics dels espanyols i per això s'estan inventant altres problemes. I han agafat de cabeza de turco o de chivo expiatorio a Catalunya i la seva problemàtica. No es vol assumir la problemàtica de la crisi i s'estan inventant altres cortines de fum. I en aquesta situació no es vol escoltar, per exemple, els anhels d'un poble com és Catalunya. Per tant, jo penso que el que s'ha de fer primer és escoltar i que els catalans i tots els que vivim en aquest país pensem què és el que volem ser, com volem viure, quin model de país tenim i a partir d'aquí jugar-nos i anar tots a una. El que passa és que ara estem en una guerra de sords, que no ens escoltem i no volen saber res el que pensen els altres i quins són aquests anhels. Perquè potser si feia uns anys, un any, haguéssim fet la consulta sobiranista, segurament hauria sortit que no. Ara potser tenim un interrogant i dintre d'uns mesos la fàbrica de Madrid està fabricant més independentistes. Per tant, segurament acabarà sent que sí, però el risc és sí perquè sí i perquè estic en contra de i amb odi, penso que no és el camí. Hauria de ser el que es decideixi i si és sí, no com tenir a Espanya com a enemics, sinó també com una altra veu i com uns veïns de companys per treballar perquè aquest món sigui més humà. Si jo sóc la primera que dic que no hauríem de tenir fronteres i que hem de ser universals. Però bueno, jo vinc de la meva empresa, com si diguessin, el meu jefe el coneixien com el que era de Nazaret i s'estimava el seu poble. Per tant, si estem encarnats en una història, hem de viure la identitat del nostre poble i hem d'aprofitar tot el que aquesta cultura, la llengua, ens dona com un segell característic. Hem d'anar fent el procés de com volem que sigui el nostre país, perquè no votarem i l'endemà improvisarem. No, ja estem fent un procés, però s'ha de votar. S'ha de votar i a partir d'aquí veure el dia després com continuem avançant en aquest somni de país. Jo penso que hem de crear una societat en la que no sigui tan insultant l'abisme entre rics i pobres. I hem de crear una societat on tothom pugui viure amb dignitat. A partir d'aquí, si uns tenen massa i no sé què, però que tothom pugui viure amb dignitat. Això és garantia de pau, de convivència i de fraternitat. El que passa és que tenim gent que té molt a costa dels altres i això és el que clama al cel, a la terra i a l'infern. Per tant, només que el gran repte és, i el meu somni, i penso que el somni de Jesús de Nazaret, i que és el meu model, és instaurar un nou ordre, on hi hagi justícia i on hi hagi una bona nova per als més pobres, que vol dir que puguin viure amb dignitat, segons la dignitat per la qual hem estat creats. Penso que no podem satanitzar ni estigmatitzar a tota la classe política. Hi ha polítics molt bons, molts compromesos i que viuen la seva vocació com un servei. Dit això, hi ha molta corrupció, hi ha molta estafa, hi ha molts compromisos, hi ha molts interessos amagats de molts polítics, que potser no sigui la majoria, però ens han fet molt mal i s'han acomodat en la poltrona i han deixat d'escoltar la gent. Dit això, jo vaig dir que Artur Mas és una persona transparent, que jo poso les mans en el foc que és una persona honesta, i això m'ho han retret moltes persones, però si el conec i sé que no s'ha pringat i que no ha robat i que confio en ell, ho he de dir. Que potser hi hagi coses en polítiques i empresa de decisions que potser podria discrepar, segurament sí, perquè no penso 100% amb cap polític, però amb cap persona, cada un té el seu punt de vista. Però en aquest punt que se l'ha machacat tant amb tot el tema de les comptes en Suïssa, de que si els diners, això, en aquest sentit penso que és una persona honesta, penso que és una persona honesta amb els seus plantejaments i que és una persona que ha rebut del poble de Catalunya un encàrrec que potser no era el que ell s'havia imaginat, però ell ha de donar resposta en virtut del seu compromís amb el país, amb això que li han demanat. Per tant, penso que és una persona transparent i penso que és una persona honesta. Ho he dit i ho torno a dir, i ho vaig dir molt temps, i he posat la mà en el foc i encara no se m'han cremat. En Manresa és un monestir de vida contemplativa, però és com que el clam de la gent que patia, la situació de crisi, la situació dels més pobres, tot això va travessar els murs del convent, que tenen un metre i mig de gruixut, que són un convent del segle XIII, van derribar també una mica els murs del meu cor i em van fer adonar-me que havia d'estar al costat més de la gent, però sense renunciar a la vida contemplativa. Per tant, ara intento compaginar aquesta vida contemplativa, aquesta vida de comunitat, amb el treball que va sorgir d'escoltar la gent i d'acostar-me al món dels més pobres. Jo sempre dic, sempre s'ha dit que els que treballem amb els més pobres hem de ser la veu dels que no tenen veu. Jo no estic d'acord amb això. Jo penso que nosaltres hem de fer que la seva veu ressoni,
Hi ha històries que potser mai s'explicaran i hem de fer que s'expliquen i que la gent les conegui. Jo penso que durant molt temps molta gent d'Església hem estat en les fronteres treballant amb el món dels més pobres, denunciant les injustícies, fem una aposta per tots els que viuen en les marges. No? El que passa és que institucionalment això no ha sigut la nota característica, que ara el Papa Francesc una mica l'ha rescatat i ens està fent tornar a l'Evangeli. El fet que sigui monja, que vagi amb hàbit, que estigui treballant amb la gent i que tingui una presència en els mitjans de comunicació, ha fet que jo sigui una mica més significatiu o que l'altaveu sigui sembla més fort. No? Jo el que intento només és... Jo suposo que la gent avui el que busca és honestedat. I el que jo estic explicant, no tinc res a perdre, ja ho he donat tot. Per tant, no tinc comptes en el banc, no tinc diners en Suïssa, no tinc compromisos amb cap poder. Per tant, em sento lliure per dir, per denunciar, per estar al costat de la gent i també per explicar amb transparència el que hem pogut crear amb tantíssima gent. Per tant, no sóc jo. La meva veu pot ser que s'escolti una mica més, però perquè estic recolzada en molta gent i perquè no estem venent fum. Estem mobilitzant a la societat per fer una opció per la justícia i la pau. El moment que nosaltres deleguem tota la responsabilitat en els polítics, hem begut oli. Aquest món el salvarem i el farem que sigui més humà si som capaços d'implicar-nos. Nosaltres, els polítics, la banca, els poders del nostre món ens havien fet pujar a tots en un tren d'alta velocitat que ens conduïa cap a l'abisme. Ens havien dit que ser feliços era tenir més i tenir més que els altres i que la felicitat estava en el consum. Hem consumit de forma infinita i insaciable, de forma voraç, uns recursos que són limitats. I tot això ha fet que aquest tren d'alta velocitat que ens conduïa cap a l'abisme hagués descarrilat. I ens hem trobat amb aquesta crisi, que és, tenim un nou paisatge, hem descobert que hi ha persones que pateixen i que moren patint, hem descobert que podem ser solidaris i hem descobert que mentre estem buscant una vida més sostenible, més fraterna, més justa, els que manen estan empenyats en fer que aquell tren torni a pujar-se a la vida per continuar cap a l'abisme consumint, perquè ens diuen que sortirem d'aquesta crisi quan consumim i quan tinguem més. Això s'ha fracassat. Entonces, per tant, la pregunta de Kennedy era no què pot fer el meu país per mi, sinó què puc fer jo pel meu país. El model que ens han venut i que ens volen imposar es condueix cap a l'abisme. Per tant, ens hem d'arremangar i hem de crear una alternativa i creant aquesta alternativa hem de denunciar i hem d'exigir als nostres polítics que s'abaixin i que ens ajudin a construir un altre món. Jo crec que hi ha moltíssimes persones bones, penso que la majoria de les persones són bones, penso que hem de superar de vegades la por i la mediocritat, i hem de creure que el canvi és possible. En el moment que ens hem cansat i que hem dit que això no és possible i que no hi ha sortida i que tot acabarà malament, és el moment en què hem desesperat del canvi i que no hi haurà canvi. Jo penso que la crisi econòmica que vivim és fruit d'una crisi de valors. Aquest valor era de consumir i tenir més que els altres i ens ha portat a una crisi econòmica. Aquests valors que ens han portat a posar-nos nosaltres en el centre i a ser egoistes i a tenir relació amb els altres de domini és el que ens ha portat a aquesta crisi econòmica per tenir de forma voraç, per cuidar només i tenir cura només de lo nostre i del nostre entorn, trepitjant els drets de l'altre. Per tant, jo penso que la crisi de valors és la que ens ha portat a una crisi econòmica. I ara estem en una crisi de valor i en una crisi econòmica, però aquesta crisi de valor ha fet que descarrilant aquest tren comencin a emergir altres valors i ens adonem que el canvi és possible i podem viure d'una altra manera. Jo penso que els cristians, cada un ha de fer una opció i ha de respectar l'opció dels altres. El que jo penso que no es pot demonitzar una postura com la de Catalunya apel·lant com si fos un dogma de fe a la unitat d'Espanya. Jo penso que el cardenal Rouco el que ha fet abans de marxar, algú deia avui que murió matando, és fer un resum de tots els que han sigut els seus fronts i que han sigut els fronts més polèmics. Agafar tots els temes que han sigut un temes de confrontació amb la societat i posar-los com dir, aquest ha sigut el meu programa i jo aposto per això i l'Església ha de fer això. Papa Francesc diu que l'Església, com altres entitats, té dret a dir el que pensa, però que ha de saber que Déu ens va crear el paradís lliures i que hem de respectar la llibertat de les persones i hem de respectar el seu interior i hem de respectar les opcions que es fan en l'esperit de cada un. Dit això, penso que podem parlar, no podem imposar i
en tot cas hem de saber que hem de respectar. Els bisbes catalans van ser molt més prudents. El Papa francès no va tenir cap comentari, em consta, en compte de Catalunya, ni dient que era una gran preocupació el tema de la independència. No és veritat el que va transcendir, el que sí és veritat el que van dir els bisbes. Ens va escoltar, ens va preguntar, i a partir d'aquí els ha dit, vosaltres sou grans i heu de ser el que... Per tant, el Papa no es posicionarà ni a favor ni en contra, deixarà que siguin els pobles els qui parlen. I jo penso que en aquest sentit els bisbes catalans, que són els que estan a Catalunya, han sigut molt més sensibles en la realitat d'almenys escoltar què és el que diu la gent i acompanyar aquest procés i estar al costat de que es decideixi el que es decideixi. Va ser... Quan el van nomenar bisbe al País Basc, va haver una gran oposició i se parlava d'un tal Blasquez. Va ser un canvi impressionant perquè és una persona molt propera, a les distàncies cortes, és un teòleg, és molt intel·ligent, sap escoltar, com que és intel·ligent no es tanca en postures predeterminades. Per tant, jo penso que han posat de president el que estava en l'oposició fa uns anys de Rouco. En aquest moment és una persona que té consens del grup més conservador i dels altres, però jo penso que serà una persona que serà capaç de prendre nota de la línia de lo que ha marcat Francisco o francès en aquest pontificat. Jo penso que tindrem una església més pròxima, una església molt més cordial i una església en la que potser la doctrina és la mateixa, però sí canviarà l'actitud. I és molt difícil i molt diferent parlar d'una doctrina condemnant, excloent, que acompanyant i disposant a escoltar a la gent. Monsenyor Blasquez no es casarà amb aquest poder, però no ens oblidem també una cosa. Mariano Rajoy en aquests dos anys no ha volgut rebre tampoc el cardenal Rouco Varela. Tampoc no es trobava tan còmode com es trobava Rouco Varela con José María Aznar, per exemple. Que hi haurà més bona relació, Monsenyor Blasquez tindrà molt bona relació amb tots els partits. Ja he dit, perquè és una persona intel·ligent i perquè no té por de posar sobre la taula els diferents temes i de dialogar. Monsenyor Blasquez és una persona dialogant i és una persona també molt evangèlica. Creu en l'Evangeli i no té problema de trepitjar els carrers. Que sigui tan compromès en lo social com el Papa francès, no. Però que deixarà fer, segur que sí. Que donarà suport a aquesta església més social, segur que sí. A mi m'agrada el de Tànger, que és una persona realment més del perfil de francès, és un franciscà i és una persona que ha escoltat el clam dels més pobres, que ha denunciat públicament la postura del govern, que ha dit que el molesta que s'identifiqui a l'Església amb la dreta i que se l'identifiqui amb el PP i que ha dit que hem d'estar als més pobres i hem de deixar que la seva veu ressoni. Ell està vivint el drama de la gent que ha de fugir per la pobresa, per la misèria i d'aquells que troben la mort intentant arribar a Espanya, aquells al que els govern a sobre els culpabilitza de la seva mort. Per tant, ha sigut una veu clara, tan clara com la del Papa en Lampedusa, ha manifestat la vergonya de lo que està passant i s'ha convertit també en una veu molt incòmoda per al govern que tenim en aquest moment. Tant de bo haguéssim tingut una persona, però espero que almenys se li doni més veu i més protagonisme dintre de la conferència episcopal en tot el tema de la pastoral social. El Papa francès conec la seva trajectòria de Buenos Aires, el vaig veure quan era abans que fos bisbe, el temps que jo vaig viure en Buenos Aires, i fa uns anys vaig parlar una vegada per telèfon amb ell en un moment que jo vaig publicar un llibre sobre la situació que s'estava vivint a Argentina quan va ser el corralito financiero. Però la seva trajectòria amb molts amics capellans, amb la gent de Buenos Aires, amb companys de la Facultat de Teologia on jo vaig estudiar, ja hi havia un... De fet, quan va ser escollit la primera vegada que estava entre ell i Ratzinger, molts de la Companyia de Jesús deien que tenia una mica de por perquè havia estat amb el procés. Jo deia, no és veritat, com que veus, ha tingut una presència, ha tingut un compromís amb els més pobres. Per tant, ja el coneixia fa uns anys, la seva trajectòria, i sabia les dificultats internes que tenia dintre de la Conferència Episcopal Argentina, on hi havia un grup molt ultra de la mà de Monsenyor Aguera, l'arquebisbe de La Plata, que posicionaven per una església més principesca. I ell va patir aquesta i va lluitar en contra d'això. Per tant, el coneixement d'ell, de la seva trajectòria i tot el que està dient i el que està fent, lo avalen molts anys de compromís. És autèntic, vull dir que és una persona que es creu l'Evangeli, que el viu i que no fa més que ser una transparència de l'Evangeli.